Popular va inspirar el Pla Hidrològic Nacional, que va ser aprovat el juliol de 2001 i que incloïa com a projecte estrella el transvasament de l'Ebre per a assegurar el subministrament d'aigua a l'anomenat Desértico Levante espanyol. Durant 3 anys, el Partit Popular va insistir de manera constant en la seva necessitat, però per raons que segurament no ens importen, no va executar pràcticament res de la infraestructura corresponent, fins que el transvasament va ser derogat el juny de 2004 per un govern antivalencià. Per contra, el PP ha promogut fites tan elevades com la grandiosa manipaella del 2 de març de 2003 o la multitudinària manifestació a Múrcia del 14 de juliol de 2005, amb el president de la Generalitat Valenciana i l'alcaldessa de València subjectant la pancarta de capçalera. Arribat el moment dels compromisos electorals estatals, davant la baralla interna i la ferma actitud dels correligionaris aragonesos i catalans, al final el Partit Popular ha renunciat a la reivindicació concreta del transvasament de l'Ebre en el seu programa electoral. També poden haver influït les contundents raons econòmiques i mediambientals esgrimides per la Unió Europea, l'altra gran enemiga de la Comunitat Valenciana. Al nostre país, els dirigents populars valencians, lluny d'espantar-se per aquesta minúcia, s'han llançat a l'arena amb consignes valentes com ara «Nuestro programa sí que incluye el trasvase del Ebro» o «Somos los únicos que garantizamos el agua en la Comunidad Valenciana». ¡Queremos agua! ¡Porque necesitamos agua! Demostrant així el seu profund respecte a la veritat i al sagrat dret ciutadà a ser informats de manera justa. Continuarem informant. ¿Por qué el gobierno valenciano no realiza un debate serio sobre este tema con científicos y expertos?